Caves de Llierca d'Argelaguer, empresa líder en la producció del carbonat càlcic precipitat, assistirà del 24 al 26 de març a la Fira Paint Istanbul i Turcoat 2016, dedicades al sector internacional de la pintura i les matèries primeres, que se celebra a Istanbul. El carbonat de calci precipitat de Caves de Llierca s'utilitza tant com a matèria primera en pintures com a segellants. La presència de l'empresa Garrotxina a la Fira Turca és important, ja que es tracta de l'esdeveniment de referència en el sector, on empreses líders de tot el món hi presenten els seus nous productes i tecnologies. En els darrers anys, Caves de Llierca ha optat per una estratègia d'internacionalització per obrir-se al mercat mundial. Darrerament també ha assistit a l'European Coatings Show de Nuremberg i al K-Show de Dassendorf.